12:47 del migdia. Ara coneixerem viatgesacompanyats.cat. Ho estàveu veient a les imatges. Que voleu viatjar, que esteu sols, que no sabeu amb qui anar de viatge. Doncs Viatges Acompanyats és un nou concepte d'agència de viatges que ens ajuda. Per parlar-ne amb Pep Masacs, el tenim aquí, ell és el seu fundador. Bon dia, com estàs, Pep? Molt bé. Molt bé. Fa 11 anys que veu fundar aquesta agència? Fa 3 anys. 3 anys? Sí. Clar, des del 2011, perdó, jo he fet 11. Sí. Val. Fa 3 anys. Com se't va ocórrer aquest concepte d'agència? Perquè no és una agència per lligar, eh? Això diguem-ho. No ho és en absolut. Jo havia viatjat bastant i va ser després de donar una volta al món que vaig fer en solitari, doncs em vaig trobar que molta gent li interessava aquest tipus de manera de viatjar, que és la manera de viatjar de forma independent, però tampoc s'atrevia, no els hi anava bé o no era el moment de fer-ho ells sols. I llavors se'm va idear fer aquesta agència que organitzo viatges amb la idea del que és el viatge independent, una mica de motxilero, alternatiu, però tot organitzat i perquè s'apunti gent que va sola, però que acaben no anant sola. Sempre amb aquella certa tranquil·litat, el que tu deies, no? Anem una mica al nostre aire, però organitzat, i tu hi vas també. I jo acompanyo. Sempre hi vas. Sempre hi vaig, sí, sempre hi vaig. Aquest és una mica el tret diferencial amb altres agències, no? Com que organitzo un tipus de viatges que tenen molta mobilitat, a vegades agafem transports públics, anem a dormir en llocs que a vegades tampoc és fàcil de trobar, no? I llavors jo no m'atreviria a enviar un grup de gent sense que hi fos jo. Són viatges on ens presenta racons que tu has visitat, perquè quants països has visitat tu, Pep? Bueno... O quants racons d'aquests has visitat? Pocs. Pocs? Molts, relativament, segurament. Tot, exacte, depenent de com ens ho mirem. Però home, he viatjat bastant, sí, he viatjat bastant. I d'alguna manera el que faig és que organitzo els viatges que a mi m'agraden. I porto a la gent als llocs on a mi més m'han agradat. I aquesta és una mica... hi poso l'ànima amb el fet perquè la gent vegi les coses boniques que hi ha pel món i que no sempre surten a les guies. Clar, a més ens proposes grans viatges, no? He vist a la vostra plana web on les cultures són molt diferents a les nostres i potser per això ens agrada més viatjar acompanyats, amb aquesta certa tranquil·litat, no? I amb una persona que ja ha visitat el país abans. Sí, a vegades, home, clar, hi ha gent que li fa respecte anar depèn de quins països, no? I llavors el sol fet que hi hagi una persona que els acompanya ja des de Barcelona, a més, que ja tinc els contactes, les coneixences en els països d'origen i en tot moment estan acompanyats, a part que sempre juntem un petit grup de viatgers i l'un fa companyia a l'altre. Clar. Dius a la teva plana web també que no hi ha límits d'edat, ni per dalt ni per baix. Però quina és la franja de persones d'edat que viatja més amb vosaltres? Jo diria que està entre 30 i 35 fins a 45 o així. Això és el gran paquet de gent. Que encara s'atreveixen al que tu dius, anar una mica de motxileros, no? Sí, bueno... Motxileros organitzats. Motxileros organitzats. Si podríem dir així. I no sempre és motxileros. La filosofia sí que ho és, però no tots els viatges són així. En realitat sempre intentem que tothom tingui una habitació a compartir per 2 persones. En alguns casos hi ha algun tipus d'allotjaments, com et deia, que són diferents. Ara, per exemple, a l'octubre marxem a Japó i fem diverses nits que dormim en temples. Sempre intentem fer coses d'aquestes. O quan anem al desert, dormim a la sorra, sota les estrelles, a vegades amb jaima, a vegades sense. Fem cosetes d'aquestes. Al setembre també he vist que marxeu a la Xina i al Tibet. Sí. I després a l'octubre al Japó, el que tu deies, i a Terra Santa també. El de Terra Santa el teníem programat, el que passa que ara, tal com estan les coses, la veritat és que l'hem parat. Això ho han fet moltes agències. Sí, l'hem parat per diversos motius. Un que tampoc
trobem bé anar a fer el turista en aquest moment, En aquestes circumstàncies. En aquestes circumstàncies per allà, i després doncs perquè és perillós. No? Aquest mes d'agost ens proposeu algun viatge? Sí, però el tenim ple ja. Quin és? Sí, marxem a Guatemala i a Belize, i marxem ja un grup, que som 11, que és el màxim, i marxem el dia 7. I quina ruta fareu, doncs? Comencem per Guatemala, fem una ruta que anem cap a Antigua, d'Antigua llavors ja saltem cap a Chichicastenango, a veure els mercats indígenes, d'allà anem al llac de Titlan, després volem cap al nord, cap a Tikal, a veure les runes de Tikal, que són unes runes precioses, jo penso són de les runes maies més maques que hi ha, i llavors ja entrem a Belize. Entrem a Belize per la selva, estem un dia a la selva i llavors ens anem als Cayos. I allà farem una mica de submarinisme, una mica de Carib per descansar de la selva, i llavors tornem cap a Guatemala, cap al sud, a la zona de Livingston, la zona que viuen els garífones, i d'allà ja tornem cap a Guatemala per agafar el vol de tornada. Els grups, estaves dient, no són gaire grans, com a molt 11 persones? 10, 11, sí. I el mínim? 4 persones. 4 persones. 4 persones, sí. 4, depèn del viatge, hem fet algun viatge només amb 3 i jo que acompanyo, però al mínim haurien de ser 4. És molt més car viatjar amb viatges acompanyats que amb una altra agència? Ho dic per aquest fet de que tu els acompanyes i potser està tot molt més organitzat? Sí, que amb alguna altra agència no. Perquè com que la filosofia és la del viatge independent, si em demanes si és més car que viatjar sol pel teu compte, sí. Però si és més car que una agència, no. Perquè és una agència molt diferent, de fet sóc jo sol, amb la qual cosa doncs, no hi ha una estructura que mantenir a darrere. I a part, doncs, clar, amb tot el que és el tema d'allotjaments, es pot ajustar tot molt, no? I inclús amb els trajectes interns dels països, doncs, com que ens movem també a vegades en transport públic, sempre és tranquil·lament un 40% més barat que un viatge organitzat per una altra agència. Quins viatges tenen més sortida a la teva agència? Bueno, n'hi ha diversos. Pel que tu veus, per l'experiència. N'hi ha diversos. Japó ara serà la tercera vegada que el faig. Jordània també he estat. Jordània, Israel, Palestina, aquest he estat ja tres vegades. Guatemala ara és la segona vegada que hi vaig. És difícil de dir-te quin és el que té més sortida, és difícil. A vegades a Escòcia hem estat també ja un parell de vegades. Van sortint tots. Dels països que tu has visitat, amb quin et quedaries? D'aquests racons, que tu... Aquesta pregunta és difícil. És molt difícil, sí. Aquesta pregunta és molt difícil. Perquè cada lloc té la seva cosa i també el seu moment, no? Una mica com tu estàs en el moment que estàs allà. Hi ha racons naturals que són preciosos. A Sud-amèrica, per exemple, a mi em va impactar molt la primera vegada que vaig veure el Salar d'Uyuni. El Salar d'Uyuni a Bolívia és un paisatge natural preciós. És un desert de sal immens i és preciós. Això em va impactar moltíssim. I després, home, tot el que són... Està Petra, està el Machu Picchu, està els temples d'Angkor a Cambodja. Això són coses gairebé místiques, no? Grans viatges, Grans viatges, sí. Pep, on us podem trobar? A la web. El millor és la web, que és www.viatgesacompanyats.cat. Allà trobareu el telèfon, el correu electrònic, es poden donar d'alta per rebre les newsletters amb totes les novetats, el Facebook, amb Viatges Acompanyats, o amb el meu perfil personal, que és Pep Viatges, també em poden trobar. Encara queden places per la Xina, el Tibet i el Japó? Sí. Ho dic perquè ho apuntin. Bueno, sí, a Japó queden poques. A Japó queden 3-4 places, i a Nova Zelanda, que hi anem al novembre, també allà queden 5 places. Al Sàhara hi anem a primers de desembre, allà encara hi ha places perquè l'acabem d'obrir, i Cap d'Any anem a Cuba, que també queden poques places. Cap d'Any a Cuba? Sí. Amb marxeta, Bueno, començareu l'any? Una mica de sol i mojitos, no?
Molt bé, Pep, doncs moltes gràcies i molta sort amb aquesta iniciativa de fa 3 anys i que gaudiu molt d'aquests viatges. Moltes gràcies. Anem a publicitat i tornem d'aquí uns moments. Fins ara.